Mira'ls, els valents. Un ha de baixar pel tobogan i l'altre ha de passar pel túnel i a veure qui arriba. Ta-ta! Ara és més difícil per Bernat perquè tenim que passar per aquí. Bernat? Això, i la meta és els dos a la de la taula de blava. No, però tenim que saltar. Passar per tobogan també ficar el si poden... Ah, la meta és el saltador? No, em sembla que no, No salta bé. No, la meta és qui arribi primer al punt de sortida, que era l'escala blava. Go! Va! Ah, però per terra no val. S'ha de fer pel circuit sempre. Ui, que tramposos que són aquests nens. A veure, si els veig. Sí, però... Mira'ls. Ara al revés ho fem. Ja! Va, go! Go! Multigo! Woohoo! Multigo! Multigo! Va, Bernat, tu pel tobogan. Woohoo! Va, mega guai. He guanyat! Ai, és que... No, més o menys iguals, va. Està bé, és un vídeo divertit, d'acord? Aquí! El voleu veure o no? Sí! Vinga, va. Aturo el vídeo.